gent d'Espluguins de... Esplugues de Francolinesos. Què passa ara? Habitants de l'Espluga de Francolí. Ara. Ara. El divendres que ve venim a actuar aquí, a l'Espluga de Francolí. Sí! Vull dir, m'heu de venir, perquè jo amb aquest capullo havia gustat per rato sol, és una merda també, saps què vull dir? Això és roja, no, nen? Molt maco, eh? Sí.